Què estem fent aquí, Dre? Què fem? Començant el disc Llars 2022. I mirant les fotografies, les que no volies fer. I en aquests segons he pogut saber que tot té més sentit quan ho sents, que no són prou les pors, que no és prou complicat, que no són prou els cops que mirem a un altre costat. Deixes comptant, la vida va passant i quin remei, ens anem fent grans, que tot aquest buit que omplíem amb tu ara costa més. I és fàcil veure el vol que vas deixar escoltant els teus. Aquesta màgia, aquells estius, aquell somriure que tots tenim a dir, que aquest any Que ningú decideixi el que tu vols fer, el que tu vols ser. si fem pas a pas